Bé, bon dia. Anem a començar la segona taula, que es titula Estructures de recerca, que té a veure no tant amb com s'estructura la recerca, sinó sobretot pel que els ponents m'han comentat, en aquelles estructures que fan possible la recerca, i crec que tenim un grup de ponents excepcional, no? amb gent que coneix més molt aquest tema, en Salvador Barbadà, que havia estat secretari general de Política Científica i Tecnològica del Ministeri d'Educació espanyol, i després primer director de CREA, en Joan Domènec Ros, que és el director de l'Institut d'Estudis Catalans, el Xavier Obrador, que és el director de l'Institut de Ciències de Materials, en Francesc Subirada, que és director associat del Barcelona Supercomputing Center, el Centre Nacional de Supercomputació, i en Manuel López Béjar, que és de la Facultat de Veterinària de l'Autònoma. O sigui que ja sense res més, crec que podem començar primer amb en Salvador Barberà. Ah, molt bé. Doncs llegiré i els meus comentaris seran molt parcials, en tinc tres. El primer, començaré per una observació sobre les estructures de recerca que tenim a Catalunya i una crida a la prudència. L'observació és que algunes de les nostres millors institucions són el resultat d'estratègies adaptatives davant de legislacions generals desfavorables a les bones pràctiques científiques i que gràcies a aquestes institucions s'han intentat esquivar. Per posar un exemple, si els mètodes de reclutament a les universitats i al CSIC fossin més oberts i eficients, potser no ens hagués calgut ICREA. O per posar un segon exemple, si les universitats disposessin de figures més flexibles per acollir centres de recerca en el seu si i donar tractaments diferencials a persones amb diferents capacitats de recerca, potser no ens caldrien centres separats de les universitats per impulsar i protegir la recerca de qualitat. Però val a dir que gràcies a aquestes institucions especials, a les que podríem dir-ne pal·liatives, hem fet molts passos endavant. I per tant, jo cridaria a la prudència, que es preservin, que no es modifiquin, ni tan sols que es vulguin unificar excessivament, ni molt menys s'eliminin abans d'hora, tot i que puguin semblar innecessàries dins d'un marc renovat, ideal, on sobre el paper s'haguessin eliminat aquelles disfuncions que inicialment les van justificar. Al contrari, guardem-les i preservem-les mentre no haguem arribat a mons millors, demostradament, si és que mai venen, i mentrestant prenem l'exemple d'aquestes institucions singulars. Segon, seguiré per un recordatori, això és un altre tema totalment diferent, respecte a grans instal·lacions científiques, encara que altres membres de la mesa que hi treballen, en algunes, també en poden parlar amb millor coneixement. Hem de recordar que la feina de molts científics depèn de la connexió amb instal·lacions que són patrimoni de societats internacionals, de consorcis, fins i tot deriven de tractats internacionals sense forma jurídica, amb regles de gestió específiques, costos d'entrada, quotes, repartiments variats de titularitat. Aquí hi ha molta feina a fer i convé que tots els interessats aportin el seu millor coneixement de les peculiaritats de cada institució, que són molt diverses, de les que depèn la seva recerca, per tal d'acomodar-se a les demandes específiques de cada organització a la que calgui adherir-se, estimar els costos, que no són trivials, d'establir aquestes connexions i de mantenir-les. I també de les restriccions legals, donada la seva diversitat, en què es puguin trobar en cada cas. Això em sembla que és un programa de treball en si mateix. El darrer principal aspecte que volia tractar és el de les agències de finançament i d'avaluació, possiblement, tema recurrent en el debat sobre l'organització de la ciència en qualsevol país. Fa molts anys que se'n parla. La COSCE ha fet campanya a favor d'una agència fa molt de temps, i sovint es mencionen, quan es parla d'això, la National Science Foundation, el Max Planck Institute i altres institucions, que són ben diferents l'un de l'altre, el que demostra que quan es parla d'agència tampoc sabem molt bé que tothom tingui el mateix model al cap. Donat que es tracta... No, per això ja t'he dit. Per tant, crec que la idea d'una agència és sovint més l'expressió d'un neguit davant de les disfuncions en què ens trobem a la vida quotidiana que no pas una proposta definitiva. I per acabar-ho d'adobar, la paraula agència té un contingut jurídic en el nostre país que no fa més que embolicar les coses perquè no és el que segur, no és el que ens caldria. Així que ara jo parlaré d'una agència, però li diré genèricament agència amb un objecte ideal, sense afany de centralització, generador de competència, però que fos capaç de servir dos objectius essencials. Un, estabilitzar en el temps la trajectòria del suport a la recerca.
aïllant-la dels constants vaivens pressupostaris. I dos, donar una veu important als científics en la definició dels seus objectius generals, en el disseny dels seus programes i en el control de la seva execució. En quant a la continuïtat, la ciència vol continuïtat i, en canvi, entre altres coses, els pressupostos anyals no fan més que sacsejar els volums de recursos disponibles. I això val igual tant per les pujades com per les baixades. Si en els anys bons de creixement de les despeses en ciència haguéssim disposat d'un reservori adient, en lloc de comentar de cop la despesa, s'hagués pogut fer bossa en previsió de temps millors, pitjors. Però això exigeix formes jurídiques que permetin traspassar recursos d'un exercici a l'altre de manera flexible, crear endowments propis, ja sigui amb recursos pressupostaris o amb altres actuacions sistemàtiques de fundraising, fins i tot internacional, que mai fem. En quant al control, científics necessitem ser controlats com qualsevol ciutadà que faci ús de recursos públics, però potser no de la mateixa forma. I és clar que els actuals sistemes de control són molt millorables perquè estan en mans d'institucions que han de vetllar amb els mateixos instruments i a la vegada pel bon ús de recursos públics en àmbits que seria millor tractar de forma diferencial, com la ciència, l'urbanisme o les exportacions a l'exterior, per exemple. Nosaltres no som millors, però sí diferents. Per exemple, la peer review, que és la base d'una assignació raonable dels recursos en ciència, és una pràctica que des d'altres àmbits, per exemple industrials, podria semblar subjectiva i inaplicable. No li enviaràs un projecte de Volkswagen a avaluar-lo a Citroën, oi que no? Però que convé preservar per damunt d'absurds intents de fer-nos servir escales numèriques i altres sistemes aparentment objectius, entre cometes, que no ho són gens. Per tot això, jo crec que a qualsevol sistema de ciència li convé una institució d'aquest estil. Diguem-ne agència, o com vulgueu, que asseguri estabilitat en el finançament, tractant-lo més com a inversió que no pas com a despesa corrent, i coparticipació responsable dels científics en la seva gestió, resguardant-lo de l'acció política més immediata, no naturalment del control general. Però com arribar a definir-la? Donat que un cop vaig intentar impulsar-ne una d'agència, deixeu-me que em limiti a comentar-vos alguns obstacles que es resumeix en un de sol. No vivim aïllats, sinó en societats que s'autoimposen moltes restriccions. Algunes d'elles són: A, la forma específica en què s'organitza la funció pública. 2, el ventall de contractes laborals que es permeten. 3, les institucions jurídiques que es poden crear. Fundacions públiques, privades, consorcis, no. 4, les pràctiques pressupostàries, que no només volen dir si es poden assolir, per exemple, compromisos plurianuals i amb quines condicions es poden revocar aquests compromisos, junt amb la possibilitat o no de fer excepcions. Per tot això, la possibilitat de crear una institució, diguem-ne agència, en qualsevol àmbit, transcendeix de molt les possibilitats ofertes a qualsevol responsable de ciència, fins i tot si és ministre, estic molt d'acord que n'hi hauria d'haver un, però els transcendeix, perquè requereixen decisions essencials per part dels responsables d'altres àmbits, d'administracions públiques, de treball, de justícia, de finances, així com dels tribunals de comptes i d'altres institucions de control. No és per manca de voluntat dels responsables de ciència que s'empantaneguen aquests reiterats intents de crear agències a diferents nivells, sinó per manca de capacitat d'acció global en les moltes dimensions que la poden obstaculitzar. Per això em sembla que si es vol anar cap a una agència, cal mirar i remirar no tan sols com organitzar la ciència, sinó com organitzar tot l'Estat en la seva globalitat. I en aquesta mirada global, el paper dels científics pot ser, hauria de ser, entre altres, el d'assenyalar aquells obstacles que potser de forma involuntària imposarien sobre nosaltres les legislacions de tota mena que ens afecten, fent, per exemple, inviable la creació d'un instrument com el que us he intentat descriure breument. Bueno, moltes gràcies. Potser deixem els aplaudiments pel final, però dos minuts de la taula i així anem una mica més de pressa. A continuació, parla en Joan Domènec Ros. Sí, gràcies. Jo us vull parlar d'unes estructures de recerca que estan molt poc estructurades, però que fan recerca, naturalment, per un cantó d'aquesta casa, que és una institució singular, i per un altre dels grups, centres locals d'estudis que fan una recerca local, regional, que permet conèixer el patrimoni propi i que, en general, fan difusió de la recerca en la llengua pròpia.
L'Institut d'Estudis Catalans és, des de la seva fundació, una estructura d'estat, avant la letra, i ho vull argumentar. Va ser creat per Enric Prat de la Riba fa més de 100 anys per a fer allò que la universitat de llavors no feia. I cito textualment del text de la Constitució de l'Institut: es creava per produir ciència i facilitar la investigació que dugui a saber directament tot el que tenim de propi, constituir-nos com un centre d'investigació metòdica que supleixi les deficiències produïdes més per falta de mitjans i d'organització que no pas de persones competents, i assessorar el govern com a nucli científic en tot el que pugui convertir les urgents demandes d'aquesta terra. Actualment, on podria plantejar que aquelles tasques de fa més d'un segle de recerca, de fixació de la llengua, de posada en valor del patrimoni històric, artístic, cultural, etc., ja el fan també altres institucions, entre elles universitats i centres de recerca, i que l'Institut podria passar a la categoria d'acadèmia, com moltes altres, molt dignes, que hi ha al país, és a dir, de reunió de savis de diferents especialitats científiques i acadèmiques que de tant en tant es reuneixen per escoltar alguna dissertació interessant per part d'algun dels seus membres sobre temes d'actualitat o no, i que no fan veritable recerca, sinó difusió de la mateixa entre els acadèmics i, de vegades, també el públic en general. Vull argumentar que no és així, que el paper de l'Institut dins el panorama científic i acadèmic de la Catalunya del segle XXI és encara ben vàlid per tota una sèrie de raons que culminen precisament en una que és precisament aquella que ens ha portat avui aquí. L'Institut és l'Acadèmia de la Llengua Catalana i té jurisdicció sobre tots els territoris de parla catalana, és a dir, els països catalans. Ha publicat el diccionari, que s'actualitza en línia, està replegant un corpus del català contemporani que servirà de base per un altre diccionari, i és a punt de publicar la gramàtica de la llengua. L'Institut fa recerca en tots els àmbits de la mateixa, específicament en allò que anomenem catalanística, la llengua, la cultura, el patrimoni històric, natural, etc., però no només en catalanística. De fet, l'àmbit de recerca de l'Institut és l'àmbit regional, però també europeu i també universal. Aquesta recerca es fa amb fons propis, que darrerament són molt migrats, amb fons obtinguts d'altres institucions, en col·laboració amb universitats i acadèmies i, en bona part, sota l'empara d'organitzacions acadèmiques internacionals com la Unió Acadèmica Internacional i la All European Academies. A més de les 5 seccions en què s'agrupen els seus membres, l'Institut té un estol de societats científiques, filials, en aquests moments són 28, i una desena d'entitats científiques adherides, que abasten pràcticament tots els camps de les ciències. Aquestes entitats són autònomes, per bé que en el Pacte Nacional per la Recerca s'atorgava a l'Institut una cosa així com el paper de coordinador de les societats científiques i dels centres d'estudis del país. No n'hem fet mai de coordinació d'aquests centres d'estudi, però, com he dit abans, voldria recalcar que són fonamentals per conèixer el que hi ha de patrimoni en tots els àmbits al país. L'Institut també és la primera editorial científica en català del país, la qual cosa vol dir del món, tant si considerem les publicacions científiques com les que divulguen les ciències a sectors més amplis, docents i societats en general. I em permetreu que faci una falca publicitària aquí, i és que teniu la possibilitat, que ja fa dies que els membres de l'Institut han utilitzat, d'explorar algunes d'aquestes publicacions que tenim en una sala de baix i emportar-vos-les gratuïtament, que són publicacions de fa alguns anys, no masses, i que doncs, segurament vàrem fer tiratges excessius per la demanda que hi havia. Alguns us poden interessar. I finalment, el paper no només històric, sinó actual de l'Institut. Les recerques de l'Institut han fixat la llengua i l'han posada en peu d'igualtat amb altres llengües del món que no tenien les dificultats de tota mena que havia patit i que encara pateix el català, perquè tenien un estat al darrere. Les recerques de l'Institut han posat en valor el patrimoni històric, artístic, científic, tecnològic i natural del país i han contribuït a recuperar el sentit de pertinença a una nació amb un passat i un present gloriosos que la pressió de l'estat uniformitzador havia fet perdre en gran part de fa tres segles i més. Per això vull afirmar que l'IEC, en tot el seu àmbit d'activitat, d'estudi, de recerca, de publicació, és un dels forjadors, no pas l'únic, certament, de la identitat nacional de Catalunya, dels Països Catalans, i si avui som allà on som, plantejant-nos la possibilitat d'esdevenir un estat independent, és en bona mesura perquè l'obra dels savis de l'Institut ha donat a conèixer a propis i estranys
una potència científica, cultural i social de la que ens podem sentir ben orgullosos. És per això que deia al començament, sense exagerar, que l'Institut és ja des de la seva fundació, fa més d'un segle, una veritable estructura d'estat. I, com que es parla del futur, doncs una consideració sobre aquest futur de l'Institut. Com he dit, l'Institut té jurisdicció sobre la llengua de tots els països de parla catalana i fa recerca també i estudis sobre tots els països catalans. Què pot passar en un futur en què Catalunya s'independitzi? Avui mateix l'Institut té membres i fa recerca de cada un d'aquests territoris, té membres del País Valencià, de les Illes, de la Catalunya del Nord, de la Franja, de l'Alguer, i això no hauria de variar. De manera que si ara ens repartim en quatre estats, si en el futur ens repartim entre cinc, doncs no té per què haver-hi cap mena de canvi i les activitats de l'Institut haurien de ser exactament les mateixes que fins ara. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Domènech. Ara té la paraula en Xavier Obradors, que té una presentació. Bueno. Sí, bé. Bé, bon dia a tothom. Jo utilitzaré algunes transparències just per visualitzar el que dic. Volia centrar la meva contribució bàsicament en posar sobre la taula tres elements de discussió. En cinc minuts no podré donar cap solució, però sí com a mínim elements de discussió. El primer és que crec que de tot l'esforç que estem fent és ens hem de plantejar quines són les estructures de recerca que tenim ara mateix. O sigui, jo si em centro sobre els elements que tenim per a l'execució de la recerca. Quines estructures de recerca creiem que hauríem de tenir o que seria més eficaç de tenir i quins aspectes creiem que hauríem de considerar per elaborar un full de ruta per una transició cap a un sistema català, tenint en compte aquestes paràmetres anteriors. I per això he posat aquí, amb aquesta transparència, pues, el que jo en dic la cadena de valor de tota la recerca, que evidentment és una forma molt simplificada i no lineal de com passen les coses, però que és una forma de veure que efectivament de quan estem parlant tenim una gran varietat de situacions en els diferents àmbits de la recerca i Catalunya té doncs, tota aquesta potència que indico aquí amb el nombre d'universitats, nombre de centres de recerca, de grans facilities, com hem mencionat abans, els hospitals, etc. I a més, molts dels indicadors que tenim ens diuen que Catalunya efectivament en algunes àrees està tenint una política, a pesar de no tenir estructura d'estat i no tenir capacitat d'organitzar-se, aquest sistema autoorganitzat que tenim aquí però que no ha estat fruit d'una reflexió, dona bons resultats en alguns casos però en d'altres casos dona molt mal resultat, com per exemple el cas de la transferència de tecnologia, on veieu aquí doncs, que el nombre de patents per habitants que es produeixen és molt baix. I d'alguna forma jo diria que quan un es mira com s'ha executat la recerca i com ha evolucionat els darrers anys, doncs la història és la que és. El TSIC fa 75 anys que existeix, però a Catalunya jo diria que ha tingut un pes més fort els darrers 30 anys i el centre cerca es va crear doncs, fa 10 anys, en certa mesura jo diria també per una decisió del Tribunal Constitucional que es va de tenir competències compartides que va fer doncs, que el TSIC no es transferís al govern de la Generalitat i per tant doncs, hem hagut de patir una estructura doncs, actualment jo diria com decimonònica o encarcarada d'una estructura estatal. És important mencionar això de o poc eficaços que som en alguns aspectes, perquè em sembla que una de les anàlisis que hem de fer doncs, és precisament de tot això que tenim, que ja ha sortit aquí, que com ens ha de coordinar, com ens ha de crear sinergia, com, quines coses tenen duplicitats per poder efectivament evitar això d'aquí. Per exemple, el tant per cent de recerca que s'executa en centres públics en els darrers 10 anys ha passat del 8% al 20% i és curiós veure que aquesta disminució, o aquest augment de fet ve d'una disminució que és la disminució de la contribució del món de l'empresa. Per tant, jo diria que, com hem dit abans, la recerca haurà de créixer, haurà de fer-se més important en aquest nou estat, però això ha de venir conjuntament amb una política industrial decidida, associada a l'economia de coneixement, si no, no tindrà mai cap sentit ni que seguim creixent. O sigui, de les estructures de recerca, si passo a la segona pregunta que tenim, que pensem que hauríem de tenir, crec que la integració de tots els centres de recerca que tenim actualment amb una estructura única per mi em sembla que és essencial, no té cap sentit que un país petit com aquest tingui dues xarxes paral·leles de titularitat diferent, que això són raons purament doncs, històriques i polítiques que no superen cap anàlisi real.
de racionalitat. O sigui, per tant, per mi, quan definim el full de ruta per la transició, pues serà tot el complex que sigui fer les anàlisis de passar d'un model a un altre, però crec que qualsevol anàlisi racional ens diu que això és el que hem de fer. Un altre punt que em sembla essencial és que també s'ha mencionat abans ja la relació entre centres de recerca i universitats, que des del meu punt de vista, doncs, si també ens comparem amb qualsevol país que tingui una dinàmica important, és molt deficient, em sembla a mi. Hi ha sovint competències absurdes i coses d'aquest tipus, i en comptes de completar tota aquesta cadena de valor d'una forma adequada, creant sinergia, a vegades doncs, no anem en la direcció adequada. Per tant, diguem-ne, qui fa què de cada cosa i com es complementa i com es crea sinergia, em sembla que és un dels punts que hem d'analitzar d'una forma profunda. Durant tot aquest dia estarem parlant de la carrera investigadora, de com fer transferència de tecnologia, com financiar-la. O sigui, tots aquests paràmetres són essencials per definir la política de recerca en un nou estat català, però des del meu punt de vista, si no hi ha una arquitectura institucional ferma i amb una governança seriosa, àgil i competitiva ben definida, probablement no val la pena ni començar amb tot això d'aquí. Primer, que crec que hem de definir exactament quines són les estructures que volem tenir. Molt bé, i això que portaria molta estona i molta discussió, és evident que en un moment determinat passarà a la tercera pregunta, doncs, que són quins aspectes hem de considerar com a més urgents, com a més estratègics per elaborar un full de ruta cap a un sistema català a curt i mig termini. Ja no insisteixo més en tots aquests aspectes de governança, que crec que s'han d'haver clarificat per una forma, però després és evident que haurem d'entrar a una etapa d'analitzar actius i passius que tenim i trobar experts en teoria de jocs que sàpiguen negociar molt bé per jugar, treure el màxim de partit dels actius que tenim. Un doncs, és la xarxa dels centres TSIC que tenim a Catalunya, que és de titularitat estatal. Crec que el pes que té Catalunya a la recerca, ho he mencionat abans, és important. Ha jugat un rol històric molt important. Jo diria que els investigadors, jo porto 30 anys en el TSIC i abans estava a la universitat, i crec que la injecció de personal investigador que s'ha fet és molt important, i la relació amb el món empresarial també. Evidentment, caldria fer avaluació de tot el que s'ha fet i bé que es pot fer i com es pot fer. Tot plegat, per això, el tema més espinós, que és el de la negociació que s'hagi de fer, aquest serà doncs, un dels actius que s'haurà de posar sobre la taula, i l'altre, que també s'ha mencionat, per mi és la política de grans instal·lacions. Evidentment, un sincrotró està aquí i ningú se'l pot endur, i això és de cotitularitat estatal. Jo diria que aquesta, i el fet que hi hagi molts investigadors catalans que utilitzen grans instal·lacions d'àmbit espanyol, com l'astronomia, astrofísica, etcètera, doncs no té cap sentit que intentem duplicar cap d'aquestes instal·lacions, i per tant arribar a acords amb grans instal·lacions que la gent de l'estat espanyol puguin venir al sincrotró Alba com venen ara, i que els catalans puguin anar a utilitzar observatoris a Canàries o evidentment els de totes les institucions internacionals amb què formem part, crec que és una part essencial. Tot això d'aquí a mi em sembla que també és essencial pel que has dit abans de la visibilitat i el pes internacional, el tenir una xarxa única de centres de recerca amb tota l'autonomia que correspongui és essencial per a donar una visibilitat internacional gran, que crec que a l'hora de parlar als comunitats europees, etc., una mica la pregunta de tu qui ets i qui representes és realment una part molt important. I amb això crec que acabo. Només insistir en que l'elaboració d'aquest full de ruta per mi és un aspecte essencial en el curt termini, i en el mig termini, evidentment, també doncs, per poder arribar a abordar els altres dos aspectes que he mencionat. Gràcies. Moltes gràcies. Ara parlarà en Francesc Subirada. Bon dia. Intentaré ser esquemàtic. Jo volia parlar d'infraestructures de recerca, però m'agradaria, després del que he sentit, dir 5 missatges molt esquemàtics que crec jo que hauríem d'estar tots d'acord, i si no hi estem potser seria bo que ho discutíssim. No? Primer, que el model de recerca és el català. Vull dir que si amb alguna cosa podem dir que tenim un model és el nostre. Jo crec que no hem d'anar a buscar models de recerca
Finlàndia, de Dinamarca, de Boston, de San Francisco, de Moscú o de Shanghai. Jo crec que és el nostre i hem de millorar el nostre model de recerca, crec. Segon, la recerca, per definició, és internacional. Aquesta reunió és absolutament, diríem, diferent de les reunions normals de recerca que tenim aquí mateix. Aquí hi ha gent de mig món. És correcte que avui estiguem els catalans, no? Però és internacional. I la recerca o és internacional o no és. No? Tercer, hem de prioritzar. El que no pot ser és que al final estiguem tots d'acord. Si en un dia com avui acabem estant tots d'acord, alguna cosa falla. Hem estat 40 anys criticant el Café para Todos de l'Estat espanyol i llavors si l'únic canvi ha de ser de Café para Todos a Café para Tots, la cosa no va bé. Hem de saber prioritzar. Vull dir, Aristòtil fa molts anys va dir una frase que crec que hauríem de tenir tots al cap sempre. Diu, a l'elaborar un ideal, el primer que has de tenir en compte són les incompatibilitats. Si dins de l'ideal hi ha incompatibilitats, alguna cosa falla. Quart, estic 100% d'acord amb el Javier Hernández, hem de millorar el que tenim. No hem de fer el que ell ha dit una visió holística o utòpica. Hem de millorar el que tenim, que és molt el que tenim, és moltíssim el que tenim. I amb els recursos que hem tingut, sembla mentida i tot el que hem aconseguit, amb tota sinceritat. I després un comentari que hi ha hagut per allà darrere d'una empresària. No? Vull dir, jo estic absolutament convençut que la recerca només té sentit si aporta valor econòmic i social a la societat. I llavors l'única forma d'arribar aquí és amb partnerships públic-privats. I hem d'anar cap aquí. Hem d'anar cap aquí, crec. Bueno, més que res per poder discutir després. Però jo volia parlar d'infraestructures, si m'he gastat 2 minuts. I què és una infraestructura? És el que està per sota de l'estructura. No? I crec que si la recerca és internacional, les infraestructures encara són més internacionals. Si vols tenir infraestructures amb certa capacitat, quasi per definició han de ser multilaterals. Des de l'exemple del CERN, els grans telescopis, el sincrotró, jo li volia comentar al Jaume Miranda, el sincrotró no se l'emportaran, però el centre de supercomputació potser sí, perquè hi ha tecnologies que cada 3 anys s'han de renovar totalment. Llavors, compte, perquè... I a més, quasi per definició, la ciència avança molt ràpidament i totes les infraestructures han d'estar, diríem, ajudant a aquest avanç científic, per tant, han d'evolucionar ràpidament. Llavors, un comentari que ha fet el Josep Samitier, em sembla que el podem lligar amb la idea d'infraestructures. Tu deies de construir catedrals. Jo crec que un dels grans valors d'aquestes infraestructures és que poden ser no la catedral, però sí la base de la catedral. Perquè atrauen talent, atrauen inversió, atrauen relació empresarial. Jo crec que això s'ha d'aprofitar. I llavors deixeu-me parlar un moment de la meva gran infraestructura, que és una de les 3 que comentava ell abans. Nosaltres li diem que la nostra infraestructura, que és la supercomputació, no és una infraestructura, sinó que és una metainfraestructura. En el fons és una infraestructura d'infraestructures. Perquè avui en dia, per sort o per desgràcia, sense capacitat de computació i sense gestió de dades, pràcticament ninguna àrea de la recerca pot evolucionar. Llavors, jo crec que és bo això tenir-ho, diríem, coordinat. És bo que gent amb especialització en això pugui fer-ho i que doni el servei adient a tots els recercaires com s'està fent fins ara. Si algun dia Catalunya és independent, que esperem que sigui així, s'han d'arribar a acords amb els estats veïns. Això és absolutament indispensable. Vull dir, no és realista tenir un estat al costat amb el qual estàs en absolut desacord. No és realista. El nostre centre, jo tinc el meu Consell Rector, que diem que, per cert, el Salvador va ser el primer president del Consell Rector del BCC. O sigui, va ser molts anys el meu jefe. El nostre Consell Rector tenim el govern de l'Estat espanyol i el govern de la Generalitat de Catalunya. I independentment de temes després polítics i mediàtics, quan estan allà dins no hi ha cap problema i volen col·laborar. I si no col·laboressin, hauria sigut impossible el que han fet, impossible. Llavors,
hem d'intentar col·laborar amb l'estat espanyol, amb l'estat francès i amb qui faci falta. Perquè si volem tenir de veritat alguna gran infraestructura europea al nostre territori, sense l'acord dels veïns no serà possible. Bueno, gràcies. Moltes gràcies, Francesc. Finalment, té la paraula en Manel López. Sí. Doncs moltes gràcies a Sectorial per la invitació i disculpes perquè l'afonia no m'ha permès estar al 100%, però bueno, és un plaer ser-hi. Sóc l'últim de la taula. Jo també volia centrar-me en infraestructures. Hem coincidit molt, molts dels ponents de la taula, en infraestructures. I, bueno, primer de tot, insistir en que Catalunya evidentment és un referent internacional en recerca, en molts àmbits del coneixement. Potser en transferència estem més coixos, però sí en creació de coneixement som punters, i més tenint en compte la inversió de recursos per recerca, per coneixement obtingut. Un d'aquests àmbits és, per exemple, biomedicina, on comptem amb universitats, grans hospitals, instituts de recerca hospitalaris, centres de recerca CERCA, centres de recerca del CSIC. Molts d'aquests avanços en diagnòstic precoç de malalties, tractament, coneixement bàsic, desenvolupament industrial, són en part gràcies a les infraestructures, tan petites com grans. I de fet, ja en quant a infraestructures, Catalunya compta amb un gran nombre d'infraestructures. Hi ha les tres grans, hi ha el Sincrotró Alba, el BSC, el CNAC, que tenen, evidentment, uns costos elevats de manteniment, de costos d'execució anuals, i que, evidentment, aquestes infraestructures faciliten una recerca de qualitat competitiva, faciliten la captació i retenció de talent, però si es tenen s'han de cuidar. És a dir, podem buscar incrementar el nombre d'infraestructures grans que tenim al país, però evidentment s'ha de fer d'una forma organitzada, racionalitzada, per tal de tenir recursos suficients per poder-les mantenir. I en això crec que necessitem un pla estratègic, d'infraestructures científico-tècniques que analitzen què tenim, què necessitem per un futur i en què ens podem especialitzar. Això crec que coincidim molts. Ens hem d'especialitzar en alguns àmbits i també, no menys important, és com les pensem mantenir, aquestes infraestructures. També comentaven els meus companys de taula que tant la creació com el manteniment de moltes d'aquestes infraestructures, per exemple, el ciclotró o el BSC, són el resultat d'una copropietat entre l'Estat espanyol i el govern de la Generalitat. Per tant, com ho deia el Xavier, el moment de la negociació és molt important, és a dir, hem de saber negociar per tal de saber què és el que realment considerem estratègic, el que considerem important, quina és la via de futur o la visió de futur que volem i negociar en aquest sentit. Com bé deia, el ciclotró és molt difícil de canviar d'ubicació, però un ordenador, un macroordenador punter pot situar-se a qualsevol lloc de l'Estat espanyol i, per tant, queda desfasats amb aquesta rapidesa de renovació que tenen aquests supercomputadors. Si no estic errat, ara som el 57, no?, en quant a potència i consum del món, el BSC, però, evidentment, en poc temps haurem de renovar aquest supercomputador. També una menció especial, tal com deia el Xavier, requereixen els centres i infraestructures pertanyents al CSIC. En aquest cas, com ja deia, és un organisme dependent de l'Estat espanyol i, per tant, el seu futur deriva dels acords als quals es puguin arribar. Propietat, utilització, compensacions econòmiques, el que sigui, però la negociació és molt important, és a dir, hi ha molts aspectes del futur de la recerca basada en l'utilització d'aquestes infraestructures que està al damunt de la taula. De nou, necessitem un pla estratègic realment per valorar de totes aquestes infraestructures quines són les realment estratègies, a quines podem arribar i ser prudents en el sentit que també les hem de mantenir de la forma més adequada possible per fer la seva funció. També en el que comentava el Francesc, evidentment tenim investigadors utilitzant infraestructures internacionals per tot el món. Tenim gent a diversos països utilitzant infraestructures basades en acords que té l'Estat espanyol amb els països que tenen aquestes infraestructures, però que igualment no veig cap problema en que com Catalunya pugui arribar a aquests acords amb aquests països i utilitzar-los de la mateixa manera, al igual que hauria de ser amb les infraestructures de l'Estat espanyol
com bé comentava Francesc. Doncs, bueno, més que res volia dir això sobre infraestructures. Moltes gràcies. Moltes gràcies als membres de la taula. I ara tenim una estona, com abans. Recollirem algunes preguntes en un primer torn. Us demanaria que fóssiu breus i si hi ha temps podem continuar després, tot i que no ens en queda massa. Alguna intervenció? Al final. I una altra aquí. Dos. Sí. Perdó, em dic Xavier Rius, soc de Filologia Grega de la Universitat de Barcelona. Jo volia només comentar sobretot una frase de Sobirana, que diu, crec que l'he apuntat bé, diu, la recerca només té sentit si aporta valor econòmic i social a la societat. Sí? I jo crec que aquesta frase estaria bé, potser que la reformulessi, que jo hi estic bàsicament d'acord, però em sembla que seria bo que la reformuléssim, perquè en el fons la recerca sempre aporta valor a la societat, no sé si econòmic, però social en el sentit més ampli, certament sí. Ho dic perquè fa molt de temps que avui aquí, fa molt de temps que hem sentit que anem discutint, parlant sobre models de governança, sobre grans infraestructures, sobre estructures de recerca, sobretot sobre la manera d'organitzar la recerca, i partim de la base que això que tenim ara, algú ha dit que està molt bé el que tenim, i és cert, i és molt, molt superior al que podríem esperar per els recursos i tot plegat, però en general es parteix de la base que no funciona gaire bé. Jo hi estic d'acord, no pretenc menys tenir aquestes discussions i aquestes d'allò, però crec que fora bo que partíssim de la base, que tots aquí més o menys d'una manera o altra devem ser investigadors, que això, la recerca sempre produeix un benefici. Sí? Hi pot haver recerques que a una persona concreta li sembli que no serveixen per res o que són una tonteria. Llavors, en canvi, hi ha altres recerques que potser són més importants o estan més de moda o produeixen uns resultats econòmics. Sí? Vull dir que hi ha una persona, a unes altres li semblarà que no tenen cap valor. Però això no és, en el fons, jo crec que es pot dir que no és mai veritat. Vull dir que jo crec que si partim d'aquesta base, sí? Després se simplifica una mica tota la resta. No ho sé. Moltes gràcies. Hi havia una altra intervenció aquí. Soc Josep Amat, de la Universitat Politècnica de Catalunya, i de la mateixa forma que s'ha dit que el programa ICREA havia donat, dona amb evidència de que la contractació de les universitats i en la CSIC no funcionava del tot bé, perquè si no el programa ICREA ja no hauria sigut necessari, jo crec que amb infraestructures també passa una mica semblant, que les que tenim, les grans infraestructures que tenim, han sigut fruit segurament de la tenacitat d'alguns investigadors que hem tingut al nostre país, que han aconseguit que tinguéssim aquestes infraestructures a pesar de no tenir el vent a favor. Jo crec que en el país que volem, quan tinguem ja l'oportunitat de decidir el nostre futur, jo crec que s'haurien de planificar les infraestructures i no esperar que hi haguessin aquests científics que tiressin del carro contracorrent i que es busquessin les cal pel nostre país, que creïn més sinergies en el món industrial i la recerca que tenim, que responguin a les necessitats i a les demandes de la ciència de cada moment. Per tant, que prenguem la iniciativa nosaltres i no esperar que ho haguem de córrer a darrere d'un carro. Moltes gràcies. Hi havia una altra intervenció. Espera que et portin... Aquí davant. Ah, allà hi ha una altra? Bueno, doncs allà i després aquí. Hola, bon dia. Soc Iolanda Fondo-Rubinat, treballo a la Direcció General de Recerca. M'ha agradat molt la intervenció que ha fet el doctor Barberà. Penso que és una reflexió profunda la que ha fet i que va molt més enllà del que estem parlant ara, de com han de ser les estructures, quines necessitem o quines no. Previ amb això, cal aquesta reflexió que ha fet ell, és a dir, el model de recerca va més enllà del propi model. Primer hem de pensar quin model d'estat volem, hem de pensar quines lleis tindrem, com seran aquestes lleis, quina flexibilitat ens donaran, ens lligarà la burocràcia, no ens lligarà les lleis de pressupostos, ell ho deia molt bé, podrem passar els diners d'un any a l'altre, serem capaços de crear un endowment, tot això és bàsic perquè el sistema de recerca tingui autonomia i després l'altre principi,
una autonomía, el segon principi és l'avaluació del sistema. I per tant, penso que aquest és una reflexió importantíssima que segurament serà necessària no només en aquesta taula, sinó en qualsevol de les altres taules que es facin. I crec que val la pena que el posem una mica per davant de l'altre. Tot l'altre es podrà anar pensant després. Però si pensem molt bé com volem el model, però no hem pensat bé que les lleis ens permetin fer-lo, potser no l'acabarem tenint. Moltes gràcies. Sí, jo molt breument per la intervenció de Manel plantejaves qüestions relatives a una eventual creació sobre relacions de... Si plantejaves, si t'entes bé, dubtes molt raonables sobre amb una eventual creació d'un estat independent a què passaria amb les instal·lacions de titularitat del CSIC, etc. Jo crec que això no té massa complicació tècnica, en pot tenir de política en l'eventualitat d'una creació d'estat independent perquè en tot cas s'inscriu dins de la qüestió general de distribució d'actius i passius. En la mesura en què els actius a Catalunya, sobretot del que no són xarxes físiques, són bastant menors a la proporció qualsevol que s'agarre de Catalunya al conjunt d'Espanya, en principi massa dubte tècnic sobre la que hauria de ser assumpció no hi ha. La política sempre, òbviament, és part de la seva funció, pot complicar bastant, però en principi jo no seria, crec que no hauria de ser una qüestió en la que invertíssim massa energies a priori, perquè no hauria de ser de les més complexes. Val, jo crec que podríem deixar 5 minuts més per si hi ha intervencions d'alguns membres de la taula. Que... Val, Salvador i Francesc. Dos petits comentaris que no tenen a veure amb el que jo hagi dit, sinó amb un parell de coses que s'han dit. Volia dir amb el Jaume Miranda que efectivament estic d'acord amb que seria molt convenient que tinguéssim algú que defensés prioritàriament i com a la seva gran interès als interessos de la ciència. Això em porta a recordar que tant a la Generalitat com al govern espanyol, en els darrers 15 anys dels que jo tinc memòria, no hi ha hagut dos legislatures seguides en què tinguéssim el mateix estructura de ciència. No dues, cap ni una, fins i tot dins dels mateixos governs. Això és terrorífic. Llavors, ja, això de més de terrorífic per la ciència és extraordinàriament costós per l'administració pública. És una de les malbarataments d'energies i recursos, i la Iolanda Castellà, i que treballa i pateix aquestes coses, ho sap millor que cap de nosaltres. És un escàndol. Hi ha països que tenen constitucionalment aquests són els ministeris i s'ha acabat. Llavors, com que ara estem en un entorn en el que es parla de que hi ha uns senyors que ens fan constitucions, amb tot el meu degut respecte, i a lo millor constitucions en què no es poden tenir majories absolutes, que és el que porta moltes vegades a fer arreglament d'aquests, molt en compte. Però jo no vull dir com s'ha de fer això, no ho sé, però per descomptat que anem de rodes a pilans en aquest sentit i bé, que estaríem millor que alguns defensers. I l'altra cosa és respecte als líders que fan les grans instal·lacions. Per no parlar dels líders que tothom sap qui són aquí a Catalunya gràcies als que devem les que tenim. Deixa'm dir, per exemple, que sense el Francisco Sánchez no hi hauria l'Institut d'Astrofísica Canàries, per exemple. O sigui que això és genèric. Llavors jo penso que preferiria que en lloc de tenir un planificador que substituís els líders, tinguéssim un sistema on els líders emergissin. Això és tot. Francesc? Jo era la intervenció sobre la meva frase sobre que la recerca ha de crear valor social i econòmic, que entenc que estem d'acord, més o menys. Ara, jo ho lamento molt, però no estic d'acord amb que algú es pugui dir a si mateix que la recerca sempre produeix benefici. Això ho han de dir els altres. I aquí anem a l'avaluació que diem. Precisament necessitem avaluadors que diguin la recerca que vostè fa produeix benefici econòmic o social, o els dos, perfecte, però que ho diguin els altres, sisplau. Que no ho diguem nosaltres mateixos, perquè evidentment nosaltres mateixos sempre direm que la nostra recerca és magnífica. A veure, a mi m'agrada molt tocar el piano, i toco el piano a casa meva,
però no li demano a ningú que m'escolti, no sé si m'explico. Llavors, això és una cosa. L'altra és si jo faig un treball que em financia la societat, sigui el que sigui, des de grec fins a supercomputació, tot és exactament igual. Però, si us plau, que vinguin de fora i ens diguin si ho fem bé o no. Bé, moltes gràcies. Crec que no hi ha cap més, crec que podem deixar-ho aquí, anem bastant bé de temps. Ara sí que voldria agrair als participants a la taula que els aplaudissin.